I aquí comença el meu segon vídeo de Prison Architect. En el primer vídeo vam fer el tutorial i ara provarem de fer una nova presó. A veure, tenim aquí uns quants menús que no m'he mirat. Tenim una presó mitjana, que això em sembla bé. Si activem això, rebrem un número aleatori de presoners cada dia. I si no activem, nosaltres triem quan venen nous presoners. Té pinta de que si no activem això serà més fàcil. I aquí tindrem uns quants arbres, em sembla bé. Aquí tenim uns quants llacs i té pinta d'estar ple de bucs. Ho deixem tal qual. Aquí començarem amb alguna... Crec que les opcions... Les opcions per defecte semblen bones. Vale, comença així el joc. Comencem sense gaires coses. D'aquí un dia arribarà... un dia arribarà la primera i, com veiem, el tutorial no ens ha preparat per gaire cosa al principi. Això d'aquí, què es posa aquí? Suposarem ja no me'n recordo de res. No explicaven res. No. És estrany. Mira. Felicitats després de completar la instrucció bàsica. Ara sóc un arquitecte de presons completament qualificat. D'aquí poc estarem dissenyant, construint i portant les nostres pròpies presons. Començant des de res, realment. Abans de començar hi ha unes quantes unes quantes lliçons. Cada presó és un warden, que no recordo com es tradueix, però sé què vol dir. Creieu-me. Vale, necessitarem un warden, que suposo... Sí.
haurem de contractar un barden i fer una això. Està. Quanta pasta tinc? Va, tinc. Anem a fer una oficina. Quan he dit que fer l'oficina com a mínim 4x4. Un, dos. 4x4. En l'entrada i fer així. No puedo romper las patas. Va. A veure, això d'aquí, aquí vull el parc, l'oficina. A veure si recordo com es fa. Oficina. Falta. Falta un cop. Mira, aquí està. Aquí. Farem així el xorro. Cadira. Escritorio opcional.
de l'electricitat. No tenim electricitat ni aigua. Fotrem aquella porta. Mentre estan aquí... Tot molt higiènic. Tot molt higiènic. A veure com funciona això. Aigua. Falta l'aigua. Com funciona?
tenemos... nice. Buah. Té. Aquest dia funciona. A veure... A veure si així. Anem a fer la cantina mentrestant. La cantina... Era com funciona la cantina. Vale. Tenem electricitat. I aigua segurament també. Esto es uno. Ara anem a posar la cuina aquí. Com que aquí prou gras. Per fridge 5. La cantina. I anem a separar-ho d'un mur. I a aquest mur li posarem una porta. Tal que sí. Madera... No cal.
Suposo que les taules no se poden aquí. Percepció, percepció... No trobo cap taula. On serà la taula? Ah, aquí. I els bancs, quan estan aquí al costat de la taula, que els he vist, això. Suposo que faltarà un lloc. Aquí el pobre cuiner. Suposo que faltarà un lloc perquè els guàrdies descansin. Anem a construir una oficina de relaxació a prop de l'oficina. La meva pregunta. Sí, fot un muro. Sí, m'he quedat sense pasta. Nope. Està tot guarríssim. Què fa? Tornen al llit dels presoners? Molt bé, no? No entenc res.
Bé, això acabarà malament. Això acabarà molt malament. Aquí està fum. Molt lleig de construir. Let's find green machine. Vale. Ja sé quin ha estat el problema. Crec. Això és el que no penso que és. Són valles. Que guais que són les valles. Per què s'han posat a tope? Començo a pensar que aquesta presó no va enlloc. Començo a pensar bastant que aquesta presó no va enlloc. Que és un fracasso. Per què no arriba l'aigua aquí? Ei, skills. Vale, ja sé pujar i baixar la velocitat del joc. Ja funciona el menjar. Basura. Jo l'he vist aquí. Escombraries. No, per aquí, a veure què passa. S'escapa. S'ha escapat. Quina llàstima. Això d'aquí és un fracàs. Fracàs total. Farem una cosa, tancaré i començaré de nou ara sabent on l'he cagat, perquè això i les cel·les han de ser individuals, encara que m'hagi timat el tio del tutorial d'aquella manera. Així que farem un altre vídeo. Aquí s'haurien d'haver mort. Farem un altre vídeo on ja sabreu una mica més com funciona i sempre sense mirar wikis ni mirar res. Tot aprenent-ho tot a base de hòsties. Adeu.